mira. ¿Dónde estáis? ¿Dónde estáis? No contesta. Que li succiona un dit. Però i si li ha passat alguna cosa? Encara que no coneixeu en Ramon, no és la primera vegada que desapareix un rodatge. Si de cas, estarà succionant alguna noia. Anem. Explica la llegenda que en les muntanyes que envolten Pratdip i Collbajou s'hi amaguen els dips, uns gossos vampírics negres que atacaven els ramats i els homes ebris que voltaven de nit. Alguns diuen que van desaparèixer fa segles, d'altres sostenen que encara assotgen aquestes muntanyes. Amb la idea de descobrir què és el dip i si existeix de veritat, ens traslladem a la localitat de Pratdip en el dia de la seva festa llegendària. Claro, hay que... Ese es el desvío, Hombre, loco... La leyenda de la iglesia, que es una flipada de Sebastián. No, és una leyenda, coño. Sí, és una leyenda, però ja fa molt de temps que estem a la recerca del dip i per fi, a l'any 2018, hem arribat a Pratdip per a trobar-lo. ¿Coneixen la història del dip? No. Disculpi. No. ¿Son de Pratdip, vostès? No, però són 10 preguntes. No. 10 preguntes. La recerca del dip no és fàcil. Qui ha dit que és fàcil? ¿Sabes si el origen del dip es de época musulmana? No. No puede ser. No. Yo por las noches, ¿sabes qué hago? ¿Ah, sí? Y hago embutidos. En aquest moment estem ara mateix a l'església de Pratdip, a la plaça de l'església. Hi ha uns puestos on tenen gastronomia típica de Pratdip, entrepans de dip, de Pratdip també farcit en sang David, el pa i el dip van units. En no obtindre cap informació, ens la inventarem, com fan els grans mitjans de comunicació. En aquesta plaça feien sacrificis del dip. Els caçaven a la Serra de Llaveria i ahí a la plaça els sacrificaven. Desesperats i sense cap pista, de sobte ens trobem amb una esgarrifosa cercavila.
pareix que un pobre diable ha sofert una terrible succió. D'aquesta manera, alerten a la població de les terribles conseqüències que comporta sortir a des hores de la taverna. La seva por és tan gran que s'emparen a Nostre Senyor. Nosaltres, curtits en 1000 batalles i prou ateus, preferim emparar-nos en el vi de la terra, per a eixampar a la bèstia. Després de buscar desesperadament, tastar molta carn de dip i beure prou de la seua sang, ens sopeguem per casualitat amb un cavaller que ens va conduir cap a possibles pistes. La llegenda pròpia de Pratdip és que eren gossos vampirs. Llavors, segurament eren gossos que acompanyaven els traginers que feien el trajecte de poble a poble, quedaven abandonats per les muntanyes i quan tenien gana, llavors baixaven i atacaven el que podien. Per fi ens va conduir cara a cara amb el Dip. Quants lleves fusionats? Quantes persones? 25 o 30? I per la nit què? Ja no tindràs fam? El Dip és insaciable. Mai es sacia en res. Efectivament, el Dip mossega i succiona d'una manera insaciable. Recorreguem poregosos els carrers del poble, buscant més pistes. L'ambient és tens i ens sentim observats contínuament. Creguem, més que mai, en la possibilitat de la seva existència i comencem a penetrar en els indrets més foscos i inquietants. Esto no funciona. El relleno de veritat és el Dip. Ho anem fent els mateixos i cada any anem aconseguint més voluntaris que ens ajudin a preparar el tema logístic i també anem aconseguint gent que ens faci d'actors i cada any anem variant, intentem incrementar cada any espectacles nous i anar variant l'oferta. Des de sempre hem tingut com dues llegendes. Una que és els Dips, que són els gossos vampirs que corren per les muntanyes del poble. Hi ha qui diu que per les nits encara se'n veu algun amb ulls vermells. El Dip s'ha enfadat. I en acabat tenim una adaptació del llibre d'històries naturals de Joan Perucho, que és potser qui va crear el personatge d'Onofre de Dip. I precisament amb el Pratdip Llegendari l'any passat vam aconseguir que ens fessin una adaptació del llibre i va ser quan vam crear l'espectacle Onofre de Dip. Sí, malaurat bastards. No us equivoqueu. Sóc un ofre de Dip. És un vampir accidental, és a dir, un ofre és un habitant de Pratdip, que en el segle XIII, durant el regnat de Jaume I, l'envia com a ambaixador a Hongria. Avui tots coneixeu la meva història. Una història oficial, escrita en documents. Ell s'enamora de la duquessa d'Hongria i en un dia aquell tot valiente vagi a fer un acte de seducció, resulta que és ella que el sedueix amb ell i li clava. I llavors a partir d'ahir queda transformat en vampir. Encara més, en un diabòlic llit. Clar, ell en el temps, després de 700 anys, cada vegada que torna a la seva ciutat natal, el seu poble natal de Pratdip, clar, el fet de fer mal als ramats a la gent, de veure's un vampir on ell ha nascut i que passa a ser un no mort, per tant la gent del carrer no el veuen perquè ell viu de nit,
doncs, vulguis que no, fa aquest paradigment. He estat 700 anys ostentant la condició de consort il·legítim d'un cadàver. Us asseguro que ho he intentat tot, sí, i el que està escrit està, però després de 700 anys de viure sense viure, sense dormir de manera normal, sense poder acariciar un infant, només vull romandre en pau i que Déu i que tota aquesta terra sigueu capaços de perdonar-me. I sapiguem que hi ha uns doctors i uns científics que el volen capturar, és ell que fa un acte de penediment i es presenta aquí a l'església perquè li practiquin un exorcisme i així no puc treure el dimoni de dins, deixar de ser vampir. Estic aquí per estalviar-vos una innecessària factura. Demano que no defalliu. Només us imploraré una última cosa. Estalvieu-me l'espantosa carnisseria prescrita per la llegenda. No tingueu por de mi. Deixeu que m'apropi fins a Crist, que sigui atret per la seva tendra bellesa. En el moment de besar-me, se sent feble per deixar-se atrapar, sinó la força que té, perquè aquí el veiem com a persona, però els dits pot ser un llop, pot ser un mussol, pot ser una formiga, pot ser un globut. Sí, o pot ser una bèstia immensa, no? Treneu-me! Vostres sou! Deixeu-me així! Guieu-me! Recicleu-me l'exorcisme! Així jo no m'atriomfava i vosaltres també. Però nosaltres els dics descansarem i jo també. La condició humana! Un ordre! Renúncies a Satanàs? Sí! Renuncio! Juro, Satanàs, príncep de l'error d'aquest món, que coneix el poder i la força de Jesucrist, que va vèncer el desert, va superar les teves insípies a l'or, et va destriar la creu, et va ressuscitar el sepulcre, per esperir que els teus trofeus del regne de la llum. Retira't d'aquesta criatura! Renúncies a totes les teves obres! Sí, i renuncio! El que passa que, tal com s'explica ara, sembla que la llegenda de Prat Dip ara sigui la llegenda del conte Onofre, no? O sigui, o s'ha ampliat la llegenda de Prat Dip, que potser només eren els dits, i ara, a més, tenim l'Onofre. Tenim el retaule que estava a l'ermita de Santa Marina, el que passa és que el vam poder recuperar i el tenim actualment aquí a l'església de Santa Maria del poble, i el retaule data de l'any 1602 i ja hi ha uns gossets, ja hi ha uns dits pintats i grafiats al retaule. Per tant, no és invenció, sinó que és realitat. Crec que estem aprenent moltes coses a Prat Dip, perquè al principi quan veníem teníem unes idees i a poc estem canviant-les. L'amenaça de ser succionat està per tot arreu. Estem envoltats i al mateix temps qualsevol persona pot haver estat transformat en dip. Esperem no ser nosaltres els pròxims en ser succionats. Els meus companys tenen molt d'interès en saber si succiona o jugla o què fa. Jo us explicaré com va. A la nit t'ataca el dit, t'ataca per l'esquena, t'agafa, te mossega el coll. I llavors ve la part bona, la part que te la xucla. Te la xucla, he dit? Ja, no, sí, exacte. Te la xupa. Te la xupa la sang. Després d'una cercavila molt gran, de moltes hores, de molta espera, de molta ànsia, de molta angúnia, el senyor Dip està amb nosaltres. Hi ha un Dip o hi ha més Dips? N'hi ha diversos. N'hi ha diversos, no? Però què són, mascles, femelles o com està la història? Home, mascles i femelles hi ha de tot aquí. I mengeu de tot el que cau. No, normalment, si n'hi ha, si procurem menjar carn tendra, però si no, anem per la més gran. I això, la història de que només que borratxos, això només que és una mentida, no? Vull dir que trieu tot el que vulgueu, no? Sí, fem de tot. Ens fiquem tots al son. Jo crec que demà no ens trobarem, una mossegant l'omell,
Succiona-li. Ai, ai, ai. A l'orella. Com vulgueu. A la fi, quan va de succionar? Estic calfament cansat. Veig aquesta banda, tio. Estic xorrejant igual que un pato. Bueno, vamos arriba al castillo, ¿Tú quieres subir? M'agradaria entendre si és veritat o no. És mascle o femella? Jo què sé. No, dic de veritat, de debò. Suposa que hi havia mascles, femelles i hi havia, suposo que crios també, criatures Es també. menjava tothom, no? Donava igual que fos. Xuclava la sang, el tenim com el que xuclava la sang, que era més vampir. Educava xiquets, dones, vells... Bèsties, animals, persones, entre tot. Borratxos, persones, animals, de tot. Però eren xucladors de sang. Més que se'ls menjaven, xuclaven la sang. Fan un espectacle molt bonic del castell, de foc, també on te surt el dit, també. Totes les pistes ens condueixen fins al castell. Farem cas a la Roser i acudirem aquesta nit amb molt de compte de no ser succionats. Retrocederem per segles enrere. Heu de saber que al llarg de la història molts éssers que vivien aquí, gent innocent com vosaltres, es van convertir en llips i en vampirs. Qui mossega aquí? Qui mossega? És Gisela qui mossega el comte o és al contrari? A veure, la història comença que sigui és ell que s'acosta amb ella i ella l'acaba mossegant. Ja veus el que estava dient jo. És feminisme, vull dir, és ella la dona que va dar el primer pas. Tot va començar fa més de 800 anys, quan jo, Onofre, cavaller del regnant Jaume I, vaig ser enviat com a ambaixador espanyol a terres hongareses. Vaig ser hoste del castell de la beníssima duquessa Metzir. Jo crec que és l'esperit que ho portes a dins i que ho sents, no? com a personatge, no? De que no tens edat i que res et pot parar. Representant el que és la història de quan, d'Onofre amb la duquessa, quan es coneixen a Hongria i què és el que realment va passar. Llavors, fem el que és la seducció, com es diu a l'espectacle, la seducció de sang. És el moment de les mirades, de l'enamorament, de què passa, no, allà. Deien que la duquessa era un warlock, és a dir, un vampir. Jo no creia en vampirs, ni en cap d'aquestes històries, i només veure-la vaig quedar hipnotitzat per Metzir. Hola, cavaller. Que tens por del foc? O et fa por la foscor? O et fa por escoltar els udols dels llops? O et fa por apropar-te a mi? Teniu por vosaltres?
7 segles musicant el mateix coll, està una mica ranci, no? Ja està una mica de coll. Al mateix costat tota l'estona. Clar, 7 segles seguits. Però m'imagino que com a relació de parella, doncs havien d'haver-ho... Però tu creus que ja una vegada mossegat, ja la sang ja se li quedava espessida. El que havien era de buscar-se als habitants del poble, però això contaminaven, no?, els del poble. Passaren les nits, i dic les nits perquè era quan ella, a través del foc, em feia senyals per trobar-se a mi. Jo acudia a ella, amb tot el meu desig, un desig passional, on el meu cor bategava sense parar en veure com dansava per mi, provocant unes immenses ganes de llançar-me sobre ella, besar-la i posseir la sensualitat del seu cos. Però una nit fou diferent de tota la resta. Era la nit de Tots Sants. Els llops volaven amb més força que mai, inquiets sota la llum de lluna plena. Metzger s'apropà a mi, m'agafà amb força i em llançà a terra fent-me caure de genolls. El foc envoltava el seu cos i amb tota la sensualitat del món. Avui seré teva. Deixa'm dansar per tu i aconseguiràs allò que fa tantes nits que desitges posseir. La investigació al castell ha estat profitosa, però encara no tenim les imatges de la criatura. Les càmeres nocturnes ens donaran les evidències definitives de l'existència de la bèstia succionadora. Quita la mano. Hostia, está ya puesto, ¿no? Vale. Senta, estem a 4 quilòmetres de Pratdip. A veure si trobem a la bèstia. Així tenim una bifurcació. Jo diria d'anar per allà. Sí, per allí és el camí. És la carretera. Sendero luminoso ahí davant. On està Ramon? Ramon? Ja tornarà. Estic gelat de fred ací fora. ¿Dónde estáis? Ah, sí? Veieu?
Què creus, que és el DIP? És només un gos, o un conillet, mira la mida. De veritat que ens has trucat per això? No fotis. Truca millor al CNI o a la NASA. O a Cuarto Milenio. Però... Mira, tio, entenc que estigues preocupat per la desaparició de Ramon, però t'assegure que no l'ha succionat un DIP. Bo, relaxa't, no li dones més voltes. Ramon apareixerà, i més viu del que creus. ¿Es Ramón? ¿Ramón? Per favor, ajuda'm. De 960, en quin merder t'has fotut ara? Vine ràpid. Estic a Pratdip. Calla't, Sabarna! No fotis. No els he tornat a veure'ls, encara que no he deixat de rebre missatges seus. Senta tenia raó, i ara estan tots transformats. Ja no n'hi ha res que puga fer. Només vull deixar constància de que la llegenda és certa i el DIP existeix. Pensant-ho millor, si tinc que triar entre compartir la immortalitat i disfrutar de les mels de la succió en el meu equip o continuar visquent aquest món d'immundícia, encara que siga succionant borratxots vivint al bosc, això és molt més apetecible que el que m'espera ací. Si algú vol unir-se, no té més que acostar-se a la serra de Llaveria i deixar-se fer. Ho, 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 ho. Sol és quan en DIP surt del forat buscant carn fresca per sopar. Al priorat tanquen les filles sota clau. Elles el busquen d'amagar. Ben plantat i distingit Senyor de la nit. Les verges busca són el plat més exquisit. Elles es lliuren en delit. El no mort ronda pels carrers de la ciutat. Tant pot ser gos com repenat. Ben plantat i distingit. Senyor de la nit.
El meu missatge és, vos coneixem, sabem on viviu i sabem com som, com sou. És hora de pujar-nos a l'escenari i que es vegem les cares. Salut. I taüt.